Hola, bon dia. Benvingudes i benvinguts al taller Cuidar des de la distància, les noves tecnologies en els programes de voluntariat post-Covid-19. Arran de la crisi sanitària, al voluntariat ens hem posat les piles en matèria de tecnologia, però tenint en compte que moltes vegades la presencialitat en el nostre sector és insubstituïble, com ho fem per combinar la tecnologia i la presencialitat amb la tasca voluntària? Doncs bé, aquest taller el que vol facilitar són eines a les persones voluntàries i també coordinadores de voluntariat per sostenir d'una manera, diguéssim que sensata, els canvis als quals ens ha forçat aquesta crisi sanitària. Us explico coses d'aquest projecte que es diu M4Socials i a través del qual la taula del tercer sector social de Catalunya vol liderar aquesta transformació digitals de les entitats del tercer sector, així com també incidir en la generació d'un ecosistema d'innovació en l'àmbit social. Esteu a punt? Nosaltres sí? Doncs vinga, comencem el taller. Molt bé. Doncs bona tarda a tots i a totes. Bon profit per aquells que segurament estigueu veient-nos i aprofitant per dinar, perquè ja són les 2. I primer de tot agrair-vos a voluntaris.cat el fet d'haver-nos convidat en aquestes jornades per poder explicar una miqueta sobre com la tecnologia pot ajudar en el dia a dia del voluntariat. I dir-vos també que amb nosaltres ens acompanya el Pol Musac, que és el director de TIC d'Espace, que després, ja cap al final, tindrà la seva intervenció perquè ens explicarà la seva experiència concreta del que s'ha fet durant aquest període de confinament a Espace. També dir-vos que teniu un servei de xat per si voleu fer algun comentari. De totes maneres, al final de la sessió, de la nostra intervenció, deixarem un temps per reflexions, per preguntes, i serà el vostre torn. Comencem, ja ens han presentat qui som, aleshores, per començar m'agradaria avançar-vos 3 titulars que s'aniran repetint al llarg de la meva intervenció. Per una banda, no tenim cap fórmula màgica. O sigui, em sap greu si algú de vosaltres ha vingut aquí amb l'esperança de que us digui doncs a partir d'ara heu d'agafar aquesta tecnologia, aquesta eina i aquesta altra i amb això s'arreglen tots els problemes que teniu. No és així. Hi ha milers de tecnologies, milers d'eines i cadascú i cadascuna de vosaltres ha de seleccionar i ha de trobar quines són les millors per cada moment. El segon titular seria que la persona a la qui estem oferint el nostre servei de voluntariat sempre estarà en el centre, sense oblidar-nos de nosaltres també i de les nostres limitacions com a voluntaris i com a voluntàries. I la tercera o el tercer titular seria, que potser l'heu sentit moltes vegades, no? Aquesta paraula i que últimament es repeteix, d'aprofitem la Covid per repensar els nostres serveis i valorar si volem continuar com fins ara. I amb aquest últim titular estaria relacionat amb això que esteu veient a la pantalla de la transformació digital en les entitats socials. El que m'agradaria avui és que entre tots i totes puguem reflexionar sobre quin paper juga la nostra entitat en quant a la transformació digital i cap a on volem anar. Ja us haureu imaginat que no només estem parlant d'introduir una tecnologia i ja està, sinó que per nosaltres la transformació digital el que significa és una transformació profunda del model de l'entitat, dels nostres processos, de les competències de les persones que formen part de l'entitat, ja siguin voluntàries o treballadores. Per què? Doncs per optimitzar els recursos, donar un millor servei als col·lectius pels quals treballem. I aquesta transformació digital
no ha d'estar lligada necessàriament a les innovacions disruptives o al desenvolupament costós de noves tecnologies, sinó que l'aproximació i el focus ha d'estar en les persones, en l'optimització dels recursos i en la capacitat d'adaptació que sigui necessari. Per això és molt important mirar aquesta transformació des d'un punt de vista holístic i en perspectiva global. Estem parlant de tots aquells elements, com us podeu imaginar, que són la cultura organitzativa, el lideratge, el talent, la comunicació, la capacitació digital, la ciberseguretat, la protecció. Quan ens preparàvem a aquesta intervenció, vam preguntar què és el que més necessiten els voluntaris i les voluntàries, quina és la pregunta que us fan, i ens van proposar un repte, que és aquesta. I el repte és com podríem les persones voluntàries de les entitats socials seguir fent les accions de voluntariat des de la distància a persones usuàries que es troben a hospitals, residències, a casa seva, perquè se sentin acompanyades i ben ateses. O el que és el mateix, el qui, el què, el com, a qui i per què. Les preguntes clau per preguntar-nos a l'hora de voler reflexionar sobre com estem fent fins ara i si cal fer-ho d'una altra manera. El qui està clar. Som cadascú i cadascuna de nosaltres, com a voluntaris i com a voluntàries. Seguim amb el com. La frase i la pregunta que ens feien, no? I que fa referència al com seria aquest aspecte, no? Les accions de voluntariat des de la distància. I per distància, el primer que se'ns ve al cap és la paraula espai, no? Nosaltres, abans del confinament, anàvem a un hospital, anàvem a una residència i fèiem un servei de voluntariat. I ara estem a casa, per tant, hi ha una distància. Creieu que la distància igual a espai és l'única distància que existeix entre el voluntari o la persona que fa voluntariat i a la persona que estem atenent? Quan parlem de distància, ens referim també al temps, asincrònic i sincrònic, o el que és el mateix. Sincrònic seria el que estem fent ara, o sigui, en el mateix moment estem parlant i ens estem comunicant, i asincrònic seria com quan enviem un mail i esperem potser fins al dia següent, a la tarda o un altre dia que rebem la resposta. Però després, sobretot, hi ha una distància que és la més important i que és la de la bretxa digital. I per bretxa digital estic dient que són els coneixements, és a dir, les competències, les habilitats digitals que puguem tenir tant nosaltres com a persones voluntàries com les persones a les que estem oferint el servei, l'accés, la connexió i l'accessibilitat. I d'això també va la sessió d'avui, de com poder arribar a les nostres persones usuàries salvant les distàncies del tipus que siguin. Seguim amb el què. Seguir fent les accions de voluntariat. I ara ens preguntarem, volem seguir fent les mateixes accions tal com les fèiem fins ara? És a dir, igual? Estem davant d'un debat molt ampli i en el que ha de formar part no només la persona voluntària, sinó també tota l'organització. En el moment que deixem de fer les coses tal com les havíem fet fins ara, perquè entra un element, diguem-li, digital, cal també replantejar-se quelcom més. Com s'han fet les coses fins ara? Es pot treure partit d'aquesta situació de distància i digitalització de les nostres accions? Podem millorar, podem redefinir, repensar o canviar i transformar les accions? Perquè no es tracta de traslladar el que hem estat fent fins ara a un format virtual. Segurament haurem de tenir en compte, per començar,
i tots i totes ho estem vivint aquests dies, la manera que fem arribar els missatges. No és la mateixa manera de manera presencial que de manera virtual. Potser ens falta la comunicació no verbal, si és un missatge que no és una videoconferència com la que estem fent ara. Poden haver malentesos en la manera d'escriure. Potser us ha passat algunes vegades. Tot això forma part de com ens hem de comportar en la vida d'entorns virtuals o el que diem també netiqueta. Alguns exemples, perquè entengueu què vol dir netiqueta, seria doncs, quan estem enviant un missatge i estem escrivint en majúscula vol dir que estem cridant. No ens hem d'oblidar de qui està rebent el missatge, que és un ésser humà també, com nosaltres, és una persona i té sentiments i poden ser ferits. Un altre exemple de netiqueta seria quan enviem un correu electrònic a diferents destinataris, cal que posem atenció en la protecció de dades i enviar-lo amb còpia oculta, a no ser que la resta hagi donat el permís de compartir el seu mail. O, per exemple, un altre seria els arxius adjunts, que pesen molt, haurien d'enviar-los si són estrictament necessaris o fer servir altres eines com un núvol i penjar aquests arxius al núvol i després compartir l'enllaç, que això permet no saturar ni els telèfons mòbils ni els mails. O, per exemple, respectar l'ample de banda de l'altra persona o la tarifa d'internet que té. Potser no pot veure o descarregar-se un vídeo perquè es connecta amb unes dades que té que són molt poquetes o perquè no té internet i aprofita quan va a comprar el pa per connectar-se a la botiga. També s'ha de respectar el temps. Sou voluntàries, sou voluntàries, però això no vol dir que hagueu d'estar connectades les 24 hores del dia, igual que les persones a les que esteu acompanyant. L'ideal seria arribar a acords de quan és la millor hora per comunicar-vos, a no ser que sigui una urgència. Un altre seria respectar la privadesa de les persones, no compartir missatges de tercer sense el seu consentiment. Col·laborar també en xarxa, mantenir un ambient sa, educatiu i, sobretot, excusar els errors, perquè nosaltres també podem tenir aquests errors. I així, la netiqueta són fins a 10 normes de comportament en línia que hem de tenir en compte a l'hora de comunicar-nos. Un cop tenim clar que canviar al digital no vol dir fer les coses de la mateixa manera, la següent pregunta que ens plantegem és a qui? La persona usuària, com he dit abans, és al centre. I com podem fer arribar el nostre servei, que és el mateix? Com podem comunicar-nos amb ella a distància? És important conèixer bé a la persona usuària del servei de voluntariat. Quines habilitats i competències digitals té? Disposa de connexió a internet? Amb dades? Banda ampla? Quines altres competències té i quines li falten? És capaç de comprendre? Això és molt important, o sigui, no només fixar-nos en lo digital, sinó també potser si estem parlant de que li enviem un text i no entén, perquè no podem estar al seu costat ajudant a entendre, potser haurem de tenir-ho en compte. Quines són les seves competències de lectura, d'escriptura? A partir d'aquí és quan podem seleccionar la tecnologia que podem fer servir. I quan dic tecnologia, de seguida, i en el títol és un exemple, ens venen al cap les noves tecnologies. Nosaltres parlarem de tecnologies a seques, perquè de noves hi ha, però també en podem fer servir allò que diuen de velles, o sigui, tot són tecnologies. Quan us dic també tecnologies, no estic pensant només en zeros i uns, sinó que caldrà fer un anàlisi del que estàvem parlant abans, de com està la persona, quines capacitats té i quins són els serveis dels que disposa. Per tant, potser la tecnologia que podem fer servir és la més simple i la que hem fet servir tota la vida, però que és la més vàlida.
També haurem de veure les limitacions, els avantatges que té aquesta tecnologia. Per exemple, si estem fent una videoconferència, ens permeten comunicar amb l'altra persona en temps real. Molt bé, i potser podem seguir jugant als escacs com fèiem fins ara de manera presencial. Però també podem veure la seva comunicació no verbal, no? Doncs potser en un altre moment, si ho fem per telèfon, aquesta comunicació no verbal no la veuríem. I si potser li estem preguntant com es troba i ens està dient que sí, però no estem veient la seva cara, que en realitat és que no es troba bé, doncs per això. Però també el que estic repetint tota l'estona, o sigui, imagineu que l'altra persona no sap fer servir un programa de videoconferències, no té ample de banda o per 1000 raons més. Podríem pensar en altres maneres de fer arribar o comunicar-nos amb aquesta persona. Potser podríem enviar-nos unes notes de veu cada dia per saber com està, per exemple. Després veurem altres exemples. Heu de tenir en compte que quan estem parlant de tecnologia hem de ser reflexius i pensar per què la vull fer servir. Per a la gestió del meu voluntariat o bé com a persona voluntària que arriba a la persona a qui atenc. Per això farem servir unes eines o unes altres. Per altra banda, com us comentava, no us ensenyaré a fer servir avui, no és el moment d'ensenyar-vos a fer servir totes les tecnologies perquè hi ha milers, però sí que podem reflexionar sobre el fet de quin tipus de tecnologia estem utilitzant i de quina propietat és. A l'hora d'escollir una tecnologia que farem servir, primer haurem de saber el que ja hem comentat, si la persona usuària té aquests coneixements, les capacitats de fer-la servir, si disposa d'aquesta tecnologia i connexió. I un cop tinguem resolta aquesta part, és bo saber que existeixen milers d'eines i programes per fer el mateix i que uns són de programari lliure i altres són de propietat. I què vol dir això de programari lliure o open source? És una paraula que potser hem escoltat, no? Això no vol dir que és igual a gratuït, no. Va molt més enllà. O sigui, el programari lliure és aquell programari que concedeix a tothom el permís per utilitzar-lo, copiar-lo i distribuir-lo, amb o sense modificacions, i de forma gratuïta o a canvi d'una quota. En canvi, el programari de llicència privada és aquell que pertany a una empresa i el seu negoci és vendre el producte o bé distribuir-lo de forma gratuïta a canvi que nosaltres els cedim les dades. Un exemple, WhatsApp. O sigui, per nosaltres és gratuït, però el que estem cedint són les nostres dades. I si veieu aquí, hi ha diferents programes. Us posaré un exemple. Per exemple, el Zoom, el que seria el seu homòleg seria el Jitsi. Sí que és clar que hi ha moltes vegades que necessitem fer una cosa concreta que potser un programa més de llicència privada ens ho dona i un de llicència més lliure o d'open source no ens ho dona. Això és el que també hem de valorar. Altres exemples. Què estan fent els altres per inspirar-nos i per adaptar-nos i per adaptar aquests exemples a la nostra realitat? Doncs, per una banda, tenim eines de gestió del voluntariat, com per exemple seria el grup ALBA, que té una aplicació o una app per gestionar el seu voluntariat, o AppActua, que serveix per lo mateix. I entrant a eines que fan servir les persones voluntàries, ens fixarem en diferents exemples. Per exemple, hem decidit fer un programa de ràdio o per arribar a les nostres persones usuàries, farem ràdio o un podcast. El primer que hem de pensar és com ho gravarem. Generalment, el que s'està fent servir molt són els programes de videoconferència, tipus Skype o Zoom, que tenen l'opció de gravar també. I a partir d'aquí s'edita amb un programa que podria ser l'Audacity
i es penja o bé a la pàgina web pròpia de l'entitat o bé a una altra pàgina com podria ser un Spotify o podria ser un Anchor. Us poso un exemple concret, Ràdio Nicòsia. No sé si coneixeu, però pels que no ho conegueu, us explico que va néixer com un projecte radiofònic, tot i que ara ha crescut i ofereixen altres serveis, i va néixer de la mà de dos antropòlegs amb el suport de l'Associació Joia de Barcelona, amb l'objectiu d'integrar a persones diagnosticades amb algun tipus de malaltia mental, posar de manifest els estigmes que pateixen i cercar les raons del sofriment psíquic. Emeten amb regularitat des de Ràdio Contrabanda de Barcelona i durant el confinament han continuat fent ràdio, fent servir les diferents tecnologies que disposaven. O sigui, expliquen que han fet servir des de Zoom, Jitsi, Meet, Hangouts, Skype, WhatsApp, o sigui, una bogeria. A través del projecte, d'un altre projecte que tenen, que es diuen els clubs socials, s'han encarregat no només de continuar fent les seves activitats socials i d'oci, sinó que han hagut d'acompanyar a les persones sobre l'ús de les eines i les plataformes digitals. Per tant, com ho han fet? Doncs han hagut de fer trucades individuals a aquelles persones que no coneixien l'eina per explicar-los com funcionava, enviament també de tutorials gravats que feien tant professionals com participants com voluntaris. Els clubs socials, en aquest cas, s'han convertit en unes eines per l'acompanyament emocional i el tracte de proximitat, que era el que més demanaven. Si bé durant les primeres setmanes el que més es demanaven eren les activitats i tallers online, després els serveis s'han anat derivant cap a l'acompanyament emocional. Han fet un munt de coses i si teniu l'oportunitat podeu accedir a la seva pàgina web i consultar-les. Inclús s'han ajuntat altres ràdios durant el confinament i han creat el projecte Ràdios Desconfinades. Altra manera de poder arribar a la persona que estem oferint el nostre servei i que potser no podríem dir nova tecnologia, però és tecnologia, seria l'escriptura o les cartes. Podria ser també en digital, no? I podem fer servir des d'un Telegram, que seria l'equivalent a WhatsApp amb programari lliure, o un full per escriure en el Google o altres eines. Exemples de què s'ha fet durant el confinament amb aquestes eines serien les que teníeu aquí. I, per exemple, relats confinats, l'Ajuntament de Sarral, juntament amb Sarral Fest, el que van decidir era fer comunitat i fer el típic que fèiem nosaltres a l'escola, que un començava una carta o un relat i l'altre el continuava, doncs això ho han fet amb tots els veïns. Era una manera de tenir activada a la població. També hi ha els clubs d'escriptura terapèutica que es reunien un cop al mes i el que han fet ara ho estan fent a través del WhatsApp i envien l'escrit de cadascú i després també es graven en veu per llegir-lo i que els altres companys i companyes ho puguin escoltar i així compartir i opinar. Aquí també el que volia comentar és que no només estem parlant d'unes habilitats digitals o capacitats digitals, sinó que també podem aprofitar l'avinentesa per treballar altres tipus d'habilitats com la comunicativa o la de lectura o etc. Aquí hi ha d'altres exemples, per exemple, cartes d'il·lusió o la Fundació Salut i Comunitat, que és el que van fer. Per una banda, cartes d'il·lusió era que uns nens d'una escola enviaven cartes a una residència, a la gent gran, i la gent gran contestava als nens. O en el cas de la Fundació Salut i Comunitat, durant el confinament
el que van fer és oferir a les persones que estaven en tractament residencial en els serveis de drogodependències poder confinar-se a casa, però hi havia algunes i feia el seguiment i l'atenció via telefònica o virtual, però hi havia algunes persones que no podien anar a casa. Aleshores, els estudiants de segon grau d'Educació Social de la Universitat de Girona, que també estaven confinats a casa seva, es van juntar i van pensar què podem fer per poder oferir un servei de voluntariat i se'n van recordar que als anys 30 hi havia l'Einstein i el Freud que s'intercanviaven cartes i parlaven sobre problemes de la civilització en aquells moments i van decidir fer-se Einsteins i Freuds també. Altre mitjà seria el telèfon i el telèfon, com a exemple, el que us hem portat és la iniciativa d'Adopta un Abuelo, que normalment el que fan són voluntaris que van a residències a fer companyia i a estar una estona amb la gent gran. Clar, durant el confinament no ho han pogut fer, però sí que ho han fet a través del telèfon. O una altra iniciativa seria la de l'Associació de Familiars d'Alzheimer del Vallès Occidental, que oferia el seu recolzament i l'atenció via telefònica a les famílies. En el cas dels grups de WhatsApp, tindríem, per exemple, l'Associació Salut i Família, que fa grups de suport per mares a través del WhatsApp. En el cas de videoconferències ja hem anat anomenant diferents tipus de com fer videoconferències. Estaria el Zoom, que potser hi ha molts de vosaltres que ja els coneixeu, el Jitsi, el Big Blue Button, que també és programari lliure. Tenim el Teams, tenim un YouTube. En el cas de xarxes socials, s'han fet servir des d'un Facebook, un Twitter, un Instagram, un TikTok. Tot això és adaptant-nos a l'audiència. En aquest cas, per exemple, un ajuntament el que va proposar als seus veïns és que es gravessin i expliquessin el seu dia a dia a través d'un vídeo i ho pengessin al Facebook, i això és el que van fer. I després els de la Fundació Aguaba Fundació es van oferir dues alternatives a través de Facebook i de Twitter. La primera va ser el diari a casa, un espai lliure per compartir les emocions sobre el confinament, i la segona, unes càpsules que van anomenar reflexions durant el confinament. I no es tracta només d'escollir un canal, una tecnologia, dependrà molt de les persones a les quals esteu fent el servei, quin tipus de servei de voluntariat. Per exemple, l'Associació Espanyola contra el Càncer va fer servir tant el telèfon com el xat com el seu web. I aquí us hem portat un exemple dels papayupas perquè veieu que és un altre exemple que diu no s'ha d'utilitzar només una xarxa social o un mitjà, sinó que ells van utilitzar tot el que hi havia al seu abast. I no sé si pot entrar el vídeo aquest i el podem veure. Sí? Gràcies.
Pallapupes en connexió per a tot el personal sanitari des de casa nostra. Doncs aquest és un exemple de com han fet servir totes les tecnologies que tenien al seu abast per poder arribar a quanta més gent hospitalitzada. I ara ja donaré pas al Pol perquè ens expliqui la seva experiència, que és el que han estat fent a SPACE, i com es podria aplicar també en el camp de voluntariat. Endavant, Pol, quan vulguis. I moltes gràcies per estar aquí. No, cap problema. No sé si em sentirà bé perquè tinc, no sé, la connexió o com funcionarà. A veure, el nostre cas no és exactament de voluntariat, però sí que és molt aplicable al tema de cuidar des de la distància. Nosaltres som una entitat que ens dediquem a donar serveis a persones amb paràlisi cerebral i patologies semblants. I, clar, són persones que tenen habitualment moltes discapacitats, pluridiscapacitats. Llavors, són persones que de vegades tenen temes de limitacions de moviment, limitacions de la comunicació, limitacions intel·lectuals de molts tipus. Llavors, els nostres serveis tenen com un doble component. Nosaltres donem des de... Entre els nostres serveis tenim una escola, tenim residència, tenim centres ocupacionals, tenim un servei mèdic. Llavors, tenen el doble component de la part més ocupacional, de residència, dels centres de dia, la part educativa, però també la part sanitària. Llavors, el nostre repte inicial va ser, d'acord, vam confinar tots els nostres serveis, excepte la residència, òbviament, i com podíem seguir donant el nostre servei, tant sanitari com ocupacional, a tota aquesta gent. Llavors, la nostra aproximació va ser, ens va agafar a tots per sorpresa, una miqueta, però sí que és cert que vam tenir la sort que justament estàvem canviant a nivell intern alguna d'infraestructura i vam poder obrir tot el nostre sistema intern de manera que els professionals tinguessin accés a totes les dades que nosaltres teníem centralitzades al nostre servidor. Llavors, via VPNs, via accessos remots segurs, la primera setmana i la segona setmana vam aconseguir que quasi la totalitat dels nostres professionals tinguessin accés a això. I això després ens va permetre, ens va facilitar que els nostres propis professionals tinguessin accés a tota la gent a qui donem servei. És gent, tant usuaris fixes com els de l'escola, els nens de l'escola i nenes de l'escola, com els usuaris dels nostres centres ocupacionals que estaven a casa seva, que són persones, els nens doncs sí que tenen una família que potser no és tan gran, però les persones dels nostres centres ocupacionals són persones grans, adultes, amb familiars encara més grans. I que, per tant, això suposava un doble repte. I ens trobàvem que eren persones, potser, que les seves limitacions els impedien o els donaven problemes per accedir a la tecnologia i al costat tenien persones grans que ja no eren les seves limitacions, sinó una mica aquesta bretxa digital. Llavors, el que ens vam trobar és que necessitàvem tenir accés visual per poder oferir els nostres serveis i el primer que vam fer va ser temes de videoconferència. Una miqueta en funció de les possibilitats de cadascú. Hi havia qui només l'única manera de comunicar-nos era per telèfon, però hi havia qui, més o menys a poc vam anar aconseguir salvant aquesta distància inicial i
ens vam sorprendre també de la bona acollida que va tenir tots aquests serveis que vam començar a oferir. Inclús, molta gent ens va dir, clar, és que nosaltres fins ara teníem els serveis que ens oferíeu, jo què sé, al centre de dia o al centre de salut on anàvem a fer rehabilitació, però llavors fora d'aquest àmbit, quan arribàvem a casa, ens trobàvem que ens faltava més. I llavors és inclús una cosa que ens hem trobat que després d'haver pogut oferir aquest servei a casa, doncs ens l'estan demanant i ara, que ja no estem confinats, doncs ens segueixen demanant que puguem donar aquest servei a distància. Llavors, a nivell de tecnologia, el que vam apostar va ser, bueno, perquè ja que teníem més a l'abast d'inici per Jitsi, però una mica també totes les plataformes aquestes de videoconferència, una miqueta al principi va ser sálvese quien pueda, i tant fèiem servir Teams com Zoom, com WhatsApp, però bueno, al final vam apostar per un tema també de seguretat i protecció de dades per Jitsi, que permet instal·lar-te tu en un servidor i oferir-lo com a servei propi. Llavors, no hi havia cap problema de seguretat i de protecció de dades al darrere. Llavors ho vam fer, vam haver d'ajustar una miqueta, però bueno, en principi, amb un servidor més o menys ben dimensionat, vam poder oferir aquest servei i encara l'estem oferint. I és el servidor que fem servir ara quan fem videoconferència en els nostres serveis habituals, tant serveis mèdics com de tot tipus. Llavors, què més? Vam fer servir també tema, molt la nostra web, els nostres Facebooks, que ja teníem tots muntats i llavors a través d'aquí també facilitàvem vídeos amb activitats preparades perquè la gent les pogués anar fent. També tenim un canal de Vimeo, en el nostre cas. I ara mateix, per exemple, el tema que inclús ara estem fent servir en aquesta segona onada, que tenim, jo què sé, els usuaris de residència que estan a la residència tancats i que potser alguns estan aïllats perquè han donat positiu de coronavirus, doncs ens trobem que la manera més fàcil d'arribar a les seves famílies, que moltes vegades són gent molt gran que no tenen coneixements o facilitat d'accés a la tecnologia, és el WhatsApp. El WhatsApp que té un petit problema, que no sé si suposo que tots ens haurem trobat, que és que has de treballar amb la pantalla petita perquè si no, no pots fer videoconferències. Però bueno, més o menys hem pogut trampejar treballar amb tablets, que no és s'ha de fer uns petits truquillos, però es pot fer. I bueno, ara estem una mica intentant posar en valor totes aquestes activitats que hem anat fent i que creiem que són d'aplicació no només per ara, per períodes de confinament, sinó per al futur, i intentar recopilar tots aquests recursos i posar-los en algun portal de manera que estigui a l'abast tant de totes les persones, en el nostre cas en paràlisi cerebral, però segurament en moltes altres aplicacions. No sé si em deixo alguna cosa així molt ràpid. Sí, només una coseta. Nosaltres des de fa temps tenim un servei que ja abans del confinament que és un tema d'adaptacions tecnològiques, no? Una mica per superar aquestes dificultats que poden tenir les persones en paràlisi cerebral que tenen potser dificultats de moviment o de comunicació. Llavors tenim un servei que els hi fa o els hi proposa adaptacions, equips informàtics, inclús a casa, al moviment, etc., perquè una mica puguin treballar amb la tecnologia. I ens va anar molt bé haver fet això perquè molts d'aquests usuaris tenien a casa seva coses adaptades i realment els hi permetia tenir aquest accés a la tecnologia que potser, si no, ens haguéssim trobat completament impossibilitats de fer-ho. No sé, preparant una mica això, una de les coses que ens va sortir, que és una proposta tecnològica que realment no l'hem arribat a aplicar, però jo crec que seria una aplicació molt fàcil. Una mica intentant per superar aquesta bretxa tecnològica. Hi ha una aplicació de software lliure també que es diu AnyDesk, que és un software de control remot. Llavors, què es podria fer amb un software així? No cal instal·lar-lo, és molt fàcil des de la web dir-li a una gent accedeix a aquesta pàgina i llavors a partir d'aquí jo et puc controlar el PC i per tant et puc habilitar coses que et facilitin la vida. Si tu no ets capaç o no saps com accedir a una videoconferència, doncs a través d'aquesta aplicació tu podries configurar-li de manera que es pugui muntar. D'acord? I crec que una miqueta ja està.
Moltes gràcies, Pol. La veritat és que ha sigut superinteressant i aquesta eina que ens has portat, l'última, no? Endesk, podràs escriure la referència en el xat i així ja la tenim localitzada, perquè és el que dius, no? El poder accedir a l'ordinador de l'altra persona per poder ajudar a configurar el seu ordinador, no? Per poder accedir a una videoconferència o al servei que vulguem donar. Jo també el que us volia dir és que aquí han sortit molts recursos, he anat anomenant diferents tecnologies que potser alguns de vosaltres o algunes de vosaltres no sapigueu com funcionen o per què es fan servir, no? Aleshores, jo el que us animaria és que aneu a buscar dels recursos que estan al nostre abast i que estan funcionant molt bé per a la nostra formació, la nostra capacitació, com podria ser un cibernàrium que forma a qualsevol persona, ja tingui un nivell molt bàsic o un nivell 0 a un nivell més professional, o fins i tot trobar recursos en els .tic o els .omnia, podeu entrar a les seves pàgines, o si no, accedir directament al punt i preguntar perquè us puguin ajudar, perquè la veritat és que val la pena, no? Hi ha molts recursos en els que podem tirar i fer servir per formar-nos i per capacitar-nos. I també una altra recomanació és, si no sabem per on començar, no? o també volem inspirar-nos, hi ha també altres pàgines de voluntariat o inclús voluntaris.cat que ja fa accions online que ens poden servir per veure com ho estan fent i també decidir si ho volem o no aplicar en el nostre context, a la nostra entitat. I ja per últim, dir-vos que és el vostre torn, el torn de preguntes o reflexions. Ja he anat veient que en el xat aneu fent alguna pregunta, alguna reflexió. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Una de les preguntes que han sortit en el xat i que sí que m'agradaria poder esmentar, crec que és de l'Auxi, ens deia que com garantir la privacitat de les dades de les persones. Em sembla que deia quan fan videoconferències. Aleshores, jo el que us diria, primer, per una banda, quan s'està fent una videoconferència, la persona voluntària ha de donar el consentiment de que sí que vol sortir en aquella videoconferència, sobretot quan ara hi ha molt costum de fer fotos a la pantalla i dir estic en aquesta videoconferència, doncs les persones que estan allà retractades també han d'estar d'acord que primer se'ls està fent una foto i volen sortir a la foto i segon, si després aquesta conferència es difon en altres mitjans o es penja a la pàgina web, doncs que sí que estan d'acord. I pel que és a la privacitat, o sigui, quan fas una videoconferència pots sortir amb el teu nom o pots canviar-te el nom, que també seria una altra opció. No sé si el Pol vol dir alguna coseta més sobre aquest tema més de privacitat, si us heu trobat en algun cas. Sí, de fet, nosaltres no ho hem posat en marxa, però sí que és cert que en el nostre cas, tractant-se d'usuaris propis, d'acord? Sí que moltes vegades ja els hi fem coses amb els PCs de casa que inclús ens els porten, no? Això, no? Que ens hem comprat un portàtil i això, i llavors ens el portaven i instal·laven les aplicacions d'adaptació, etc. Llavors, sí que seria una consideració molt important a fer
però dintre de la pròpia relació, en el nostre cas de servei, jo crec que pot estar contemplada, que en un moment donat se li pugui donar aquest servei. El mateix que passaria amb la relació de voluntariat, entenc jo. És cert, aviam, estàs accedint a un equip que no és propi, però jo ho veig com una possibilitat i amb totes les consideracions de seguretat que calguin. Això està clar. Doncs sí. A veure, hi ha algunes preguntes més. Hi ha preguntes molt tècniques que segurament en els cursos concrets d'aquesta eina us podran ajudar. I ja us dic, jo us recomano molt el Cibernarium perquè ells tracten eines específiques. A veure si trobem alguna pregunta així més general. També hi ha algunes reflexions sobre com fer la transformació aquesta que parlava al principi, la transformació digital. Nosaltres, en el cas de l'Infosocial, el que fem és acompanyar les entitats socials en aquesta transformació digital. Doncs, per exemple, tenim un projecte que el que tracta és de posar en contacte enginyers voluntaris amb les entitats i tenen durant un temps un enginyer que les està ajudant a fer aquesta transició des d'on estiguin, que ja poden estar en el nivell 0 o ja haver començat aquesta transició. O sigui, que si us interessés també us podríeu posar en contacte amb nosaltres. A veure, altres preguntes. Moltes gràcies a tots els que esteu compartint també les vostres experiències. Jo crec que són superenriquidores i que en algun moment haurem de fer xarxa perquè jo crec que el que es tracta és això de fer un repositori o alguna cosa on posar totes aquestes experiències i que cadascú es pugui també alimentar, de dir com ho estan fent la resta i si puc connectar amb l'altra persona o amb l'altra entitat que l'està fent i així poder poder aplicar-ho en el camp on esteu. A veure... Jo no veig més preguntes així. No sé si us sembla... Queden 10 minuts encara, o sigui, no sé si voleu fer alguna pregunta més. Aquí us deixo el contacte de l'Infosocial per si ens voleu seguir a les xarxes o voleu consultar alguna cosa més específica. Ens diu la Sandra, molt bona idea de fer xarxa. Jo crec que sí, que hauria d'haver alguna eina que ens permetés fer tot això, Inclús amb un cercador que poguéssim cercar la tecnologia i l'entitat que l'està fent servir, com l'està fent servir. No sé, m'ho estic inventant ara mateix, però, per què no? Jo, per afegir, sabeu que existeix la plataforma Soluciones ONG i aquí també hi ha un entorn on es poden fer preguntes tècniques i com puc fer jo què sé què, I sempre hi ha algú disposat a respondre i a oferir solucions. Sí, el que dius tu és molt interessant, el poder tenir un foro o un algo que puguis fer una pregunta i que algú altre, que no és necessari un expert, però que ha passat per la mateixa experiència, el pugui solucionar. Podeu repetir... En aquell foro sí que hi ha experts, Jo abans més, ara ja no tant, perquè no tinc més temps. Però jo era un dels que responia preguntes allà i conec gent.
de la que està allà responent i que són experts i que donen bones solucions. A nivell de tecnologia, també hi ha altres àmbits que també van responent. Sí, aquí després ens diuen que és important també que hi hagi un assessorament, es diu la Ingrid. Potser també des de l'administració com a plans de formació i d'implementació dirigides a eines, no tant a la transformació digital. Hi ha moltes eines i decidir-les pot ser molt complicat, sí, estic totalment d'acord, quan s'ha de fer ja sense conèixer massa. Per això el que comentava, no, de que ens podem assessorar uns als altres, de dir, estem fent servir aquesta eina i ens funciona molt bé. A veure. I per aquí. La Cristina ens diu que sí que realment un foro per compartir seria molt important, doncs ho podem pensar, I a nivell de voluntaris, mira, em sembla que voluntaris.cat té feina. Ens pregunten si a Tarragona sabeu si hi ha alguna plataforma ja organitzada. Ens pregunta la Nora. Jo de Tarragona no conec si hi ha cap plataforma. Et refereixes a una plataforma de voluntaris que comparteixen experiències o a quin tipus de plataforma? Jo la veritat és que no conec, però els recursos també soluciones.org, que deies al Pol, és a nivell de... Sí, o sigui que sí, és aquesta plataforma a la que es refereix la Nora. A veure, podeu repetir els recursos tècnics, voluntaris, enginyers, algú que ens ajudi amb la tecnologia i amb els usuaris també. El Pol ha parlat de gent que anava a casa dels usuaris. En el nostre cas era gent pròpia que feia les adaptacions dels equips informàtics. Habitualment no era que anessin a casa de la gent, en alguns casos potser sí, però sinó que més aviat ens portaven els equips o nosaltres preparàvem coses i la gent se les emportava a casa seva. D'acord? Almenys en la nostra experiència. Clar, normalment el que fan, també a Ràdio Nicòsia, que preparaven els diferents manuals i també els trucaven per telèfon i els ajudaven a configurar les eines. I de recursos és que hi ha moltíssims, Matilde. Hi ha des de, si et refereixes recursos per fer videoconferències o xats o escriure, hi ha milers, sí. Això jo crec que es quedarà gravat. Si voleu repassar la presentació i allà sí que podeu veure alguns dels recursos que han anat sorgint, que no són ni la meitat dels que existeixen en el mercat, ja us ho dic jo. Vale. Diu que recuperava una pregunta d'una companya. Gràcies, Matilde. I ens pregunten, això del 5G canviarà en res? A veure, el Pol és més tècnic que jo, la veritat, però... Sí, si voleu, la meva opinió, no crec que canviï gran cosa. El 5G el que farà potser és que quan la gent estigui pel carrer tingui una cobertura més gran i ja està. Vull dir, com a mínim inicialment, com a mínim en els propers 5 anys o així, no crec que canviï gran cosa més. Penseu que els mòbils que suporten 5G són més grans i més pesats, perquè internament porten molta més tecnologia i tot això ha de madurar encara una mica. I internament, dintre de les cases, dintre dels edificis, el 5G més velocitat no aporta. Però bueno, sí que és una millora, i s'anirà notant. El que ens diuen és que, clar, que tot canviarà molt ràpid. Per això, el que és important, estem parlant de competències digitals i no estem parlant d'un programa concret que s'hagi d'aprendre, no?
hi ha aquest canvi d'enfocament. O sigui, ara el que interessa és entendre com funciona la tecnologia i quan s'utilitzi el programa que s'utilitzi, doncs puguis, amb un mínim d'entrenament, poder fer-lo servir. Per exemple, sempre poso el mateix exemple de potser ningú ens ha ensenyat o sabíem fer servir el Word de Microsoft i de cop i volta ens el canvien i ens posen un editor de text qualsevol, ja sigui per escriure un missatge dins de Google, per exemple. Segurament, quan editis o vulguis posar una negreta, sabràs fer-lo. Per què? Perquè ho has après en un programa i perquè saps que la negreta és una N o una B, negreta, i ho pots fer servir les mateixes lletres per seleccionar i tot. Per tant, no es tracta d'aprendre un programa en concret, sinó que es tracta d'aprendre una miqueta o de capacitar-se en l'ús de la tecnologia, que va molt més enllà d'aprendre les eines. També és saber com buscar recursos, si estàs perdut i no entens com funciona un programa, doncs poder cercar informació o ajuda a internet, entre d'altres moltes competències. A veure, són les 3. Ens fan, a veure, una última pregunta sobre... A veure... La Cristina, el Pol, més cobertura o menys privacitat? Personal a tot nivell. Porten ubicació activada per l'edat al carrer i a la contra, control total, persones, privacitat. Penseu que el tema del 5G ens podríem estendre aquí moltíssim, però ara mateix, ara com ara, és més màrqueting que altra cosa, i sí que serà més realitat en relativament poc temps, però diguem que nosaltres en el dia a dia no notarem gaire diferència. Permetrà, doncs, això, que les ciutats puguin posar més sensors i més càmeres, si volem, i connectades a internet tot el sant dia, no? I, per tant, sí, pot afectar la nostra privacitat, però no és més enllà que el 4G que tenim ara i que tothom té al seu mòbil, d'acord? Sí que una mica més de velocitat, una mica més de capacitat de connexió, etc. Però ja et dic que ara mateix no ho notarem i d'aquí uns quants anys potser començarem a notar alguna cosa. I una última cosa també, per l'últim comentari que ens fa l'Estrella, que se'ns acumula la feina formativa. Penseu que hem de canviar una mica el xip. Sí que és cert que ens hem de capacitar digitalment, però que no serveixi com a barrera per no poder arribar a la persona que estem fent el voluntariat. És a dir, que potser la persona a la que estem fent aquest voluntariat ens pot ajudar i pot ser un intercanvi o pot ser un aprenentatge mutu. O sigui, no ens hem d'amagar de dir aquesta tecnologia no la conec, o sigui, l'altra persona em pot ajudar. I si no, doncs preguntar als que tenim més a prop. I que no us penseu que heu d'aprendre primer per després poder fer-la servir, sinó que pot anar tot alhora. Moltíssimes gràcies, Anna i Pol. Moltíssimes gràcies sobretot per l'esforç i tot molt interessant. Se'ns queden moltes preguntes obertes, de veritat. Ara us demano... Ja sabem com funcionen aquestes sessions, que ja n'hem fet unes quantes. Si podeu omplir l'enquesta que teniu a dalt de l'esquerra i ja en un quart d'hora ens anirem a l'últim taller de la jornada. De nou, moltíssimes gràcies als dos i una abraçada molt gran. Moltes gràcies a vosaltres també. Moltes gràcies.